42 alumnes de les Balears han estat premiats amb les proves Cangur de matemàtiques. S'han pogut celebrar enguany després que l'any passat s'haguessin de suspendre per mor de la pandèmia. Del total d'estudiants, els 27 de Mallorca han rebut avui a baix un diploma en reconeixement al talent matemàtic demostrat. I els plus millors, de segon de batxillerat, tindran la matrícula gratuïta a la Universitat de les Illes Balears. Hi han participat 5.000 alumnes d'entre 5è de primària i segon de batxiller. Aquest ha estat el darrer acte en què han pogut assistir Llorenç Huet com a rector de la UEPA. Pues teníem un examen amb una sèrie de preguntes de distintes castes i intentava fer les màximes possibles i tot és bé. Ha estat molt diferent perquè, clar, a la de la realització de la prova no anàvem en Espalma Arena, no fent tot el show i tal, i ha estat un poc més cada un per la seva banda, però encara així les proves han estat les mateixes i ha estat divertit igual. Són problemes que te fan pensar una mica més. No és aquesta part tant que veiem a l'aula, potser, però sí que emplees tot el que fa de l'aula i ho apliques, i també no només és el que aprens, sinó el que pots fer.